Benvinguts i benvingudes. Avui us parlaré sobre com la distribució de l'espai dins d'una botiga pot marcar la diferència, tant per l'experiència de compra del client com per als resultats del vostre negoci. Acompanyeu-me en aquest recorregut per descobrir els elements clau que transformen una botiga en un espai atractiu i funcional. Primer de tot, pensem en el punt d'accés. On el situem? Idealment, i sempre que sigui possible, el situaríem a la dreta, ja que això permet aprofitar el flux natural de circulació de les persones i guiar-les cap als productes i seccions que més ens interessen. Un altre aspecte clau és el recorregut dins de la botiga. Ara imagineu-vos que sou clients. Voleu sentir-vos còmodes, trobar el que busqueu i, per què no, descobrir alguna cosa inesperada. Això implica crear circuits estratègics, amb senyalitzacions clares, exposicions cridaneres i fins i tot zones de descans que us facin sentir convidats a explorar més. Evitem passadissos massa estrets o zones bloquejades. Aquí tot ha de fluir. Les zones calentes i fredes també juguen un paper superimportant. Les zones calentes, les més transitades, són perfectes per col·locar productes de marge alt o promocions especials. Les zones fredes, en canvi, són ideals per productes més comuns o necessaris i que la clientela ja té en ment. Però també podem crear punts calents dins de la botiga de manera artificial, per cridar l'atenció del client. Per exemple, organitzant un estand de degustació, preparant un taulell atractiu o dissenyant un decorat especial. Ara imagineu-vos que esteu a la secció dels productes. Com estan disposats? Els articles d'alta rotació o promoció es col·loquen a l'altura dels ulls, mentre que els complements i accessoris es situen prop dels articles principals, per fomentar així les compres addicionals. Tot està pensat perquè sigui fàcil, lògic i atractiu. Parlem de mobiliari. Aquest no és només funcional, sinó que també reflecteix la identitat de la botiga. Per exemple, si ens trobem en una botiga de luxe, optarem per mobles elegants de materials premium o noble. Si estem en una botiga infantil, els mobles seran acolorits i creatius. El mobiliari ens parla del que som i també del que volem transmetre. Què més pot influir en la vostra experiència com a clients? La decoració. La il·luminació destaca productes. Els colors i olors influeixen en l'estat d'ànim. Imagineu-vos tons càlids, aromes agradables, música de fons. Tot això crea una atmosfera que us convida a quedar-vos més temps i gaudir. Finalment, quan arribeu a la zona de la caixa, aquesta també ha de ser accessible, però estratègicament situada. Això permet dirigir el recorregut del client per les zones clau abans de sortir de la botiga. A més, si necessita atenció, és important que els punts d'atenció siguin visibles, amb mobiliari adequat i personal preparat per oferir un servei excel·lent. I recordeu, una bona distribució de l'espai pot transformar completament una experiència de compra. Hem de fer que la distribució de l'espai guiï el client a recórrer tot l'espai de la botiga, faciliti que estigui el màxim de temps possible i així ens compri més i millor.